Barça. Bien, ¿no? Bon dia, culers. Welcome to In the Driver's Seat with Cupra. Today, we are joined by our goalkeeper, Joan Garcia. We'll dive in to get to know him a bit better, and he will also take on a driving test. It's going to be loads of fun. So, without further ado, let's bring out Joan. Hola, Joan, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Molt bé. ¿Qué tal el entreno? ¿Duro? ¿Intenso? Sí, una miqueta. ¿Qué et sembla el Cupra? Bé, molt bonic. T'agrada el color? Sí. El Teo, què color és? És aquest, Ah, és aquest color també. mateix, ok. Sí. I aquí tens el Teo vinil. Benvingut a casa, Joan. Ja que això és casa teva, volem saber, a qui li vas dir primer que fitxaries pel Barça? Bueno, la meva família, sobretot, els meus pares van ser els primers que ho van saber. Com està sent l'experiència de jugar i entrenar? Bé, molt bé, molt content, m'estic sentint molt còmode, hi ha molt bon grup de nois i m'estic sentint molt bé. Què tal els entrenaments? Bé, durs, però bueno, amb molta intensitat i molta qualitat també. Volem saber quin company t'ha sorprès més i per què? Potser Pedri, Sí. bueno, ja sabíem de la qualitat que tenia, però entrenant és igual, o sigui Un mago. Bé, parlant de sorpreses, tenim una per a tu. Vale. Segueix-me. Aquí tens el teu primer regal, que són uns guants Els guants. i una foto teva. Per què vas començar a jugar en aquesta posició de porter? Bueno, pel meu germà. Tinc un germà que és més gran que jo, que ha sigut porter sempre, i jo l'anava a veure tots els partits i jo crec que per ell, doncs, com el veia jugar, em vaig fer porter també. Qui és la teva referència com a porter? Bueno, ara mateix no tinc ninguna en concret. M'agrada fixar-me en tots els porters i de tots intento aprendre. Tens algun ritual abans dels partits? Bueno, quan entro al camp, quan arribo a la porteria, m'agrada tocar els 3 pals. Pues aquí tens el segon regal, Vale? si vols ensenyar-ho. Mira. Una foto de Spotify Camp Nou. Sí. Molt bonic. Què t'impressiona quan ves aquesta Bueno, foto? sobretot el gran que és i la gent que hi cabrà. O sigui, crec que serà algo espectacular i hi haurà molt bon ambient sempre. La capacitat és 105.000 culers. El teu poble, Sallent, té 7.000 habitants. Sí. Quina diferència. Sí, aquí podrien entrar molts Qui seients. sap, Sí. Exacte. A l'estadi, els culers sempre fan aquest càntic. Saps quin és? Barça. Molt bé. Sí. A veure si pots tocar-la amb el clàxon del Cupra. Hòstia, ho intentaré. A veure Ho has què fet tal. bé? Sí. Barça. Bien, no? Molt bé. En quina situació de partit t'agradaria tenir un claxon? Per exemple, en alguna falta, en un penal? Bueno, sobretot jo crec quan hi ha algun centre a l'àrea que haig de sortir a agafar-lo. Claxon ahí. Claxon per avisar a tothom que aniré i que no em xoquin. Parlant de partits, quina és la teva cançó preferida que et poses abans d'un partit important? Doncs mira, tinc una, que és la que em poso sempre, que ha de sonar a l'última, abans d'entrar al vestidor, que és Live Your Life, de Rihanna, i bueno, sempre me la poso i m'agrada. I tu cançó preferida? Bueno, m'agrada molt un Soldadito Marinero, per exemple, de Fito Fitipaldis, m'agrada. Pots cantar-ho una mica? No. Ja em van fer cantar. Ja sí? Sí, ja està. De què trata la cançó? Bueno, Soldadito Marinero, jo crec que tothom la coneix. Parla una mica d'amor, que coneix una persona que no és bona, però bueno. Amb quin company de vestidor faries un viatge en cotxe? Jo crec que Amèric, perquè Ok. al final ens portem molt bé i sempre està de broma i no ens avorriríem. Música a tope, con Eric? Sí, jo crec que sí. Quins 3 companyies muntaries en un Cupra per anar a fer unes curves? Unes curves. Home, jo crec que a Gavi, que està, Que brisa! que està una mica boig. Llavors potser Andreas Christensen, que seria el que posaria una Vas, miqueta més tranquil. de calma, que no ens xoquéssim. I potser amb Dani Olmo, que crec que també ens ho passaríem bé amb ell. Diries que ets un bon conductor? Sí, normal. No corro gaire, sempre faig el que haig de fer, així que jo crec que sí. Molt bé. I quina és la teva ruta preferida per conduir? Bueno, sobretot les carreteres així una miqueta més de muntanya, que no hi ha tants cotxes, Sí. que estàs més tranquil. I en Barcelona, alguna... Bueno, Barcelona és complicat per conduir, però no sé, potser Gran Via o així està bé. Ara fin de les preguntes i passem a l'acció. Vale. Arrencaràs el cotxe i hauràs de deixar-lo aparcat entre els 2 logos de Cupra. Vale. Ok? Ho intentarem. Se dona bé Aviam que- aparcar? Sí, jo crec que sí. A veure... Aviam, jo crec que vaig bé. Sí, molt ràpid, molt ràpid. Ok. Aviam, bé, perfecte, no? Va, increïble.
Anem aquest endavant per assegurar-nos. Perfecte. Està molt bé, divertit. Gràcies per estar amb nosaltres i contar-nos una mica més de tu des del seient de Cupra. Molt bé, encantat. Ens veiem aviat. That's a wrap, culers, of In the Driver's Seat with Cupra. We hope you enjoyed it and got to know Joan Garcia a bit better. And if you did, you already know the drill by now. Make sure to give this video a like, a thumbs up, and of course, hit that subscribe button for more Barca content. We'll catch you guys later. Adios.